Jo vaig arribar al bio l'any 2010 i a mi em va fitxar el doctor Baselga, juntament amb el doctor Joan Seoane, em van reclutar per dirigir una unitat de genòmica orientada al càncer, als pacients amb càncer, i que havia d'identificar la presència de biomarcadors. Els biomarcadors són aquells aspectes biològics que podem mesurar en els nostres pacients i que ens informen o bé d'alguna característica del tumor que podem fer servir pel tractament, o ens informen de que respondran millor o pitjor a algun tractament, que tindran millor o pitjor pronòstic, etc. Llavors, la idea era que la genòmica seria un àmbit important i rellevant al llarg dels propers anys i que s'havia d'introduir dintre de la nostra institució un laboratori pensat i enfocat a identificar aquests biomarcadors genòmics en pacients que podien ser tractats en els diversos àmbits de la unitat d'oncologia, en particular en els assajos clínics, que aquí tenim moltíssima activitat. Doncs el doctor Baselga, amb aquest esperit una mica, aquesta visió que tenia estratègica i clarivident a vegades, volia col·locar això, el camp de la genòmica, el volia fer néixer i créixer a dintre del bio, i en concret havien aparegut els inhibidors de PI3K. PI3K és un gen que està mutat molt freqüentment en càncer de mama. I havien aparegut aquests inhibidors que eren específics o que es dirigien específicament a aquelles pacients de càncer de mama que els seus tumors tenien una mutació a PI3K. Aquesta era la seva primera necessitat. Hi havia tot aquest boom d'assajos clínics amb aquests inhibidors que es pensava que tindrien moltíssima activitat i que ajudarien molt aquest grup de dones en concret. I clar, s'havia d'identificar aquestes mutacions. I aquest va ser el primer motiu, a part de la seva visió, per decidir que necessitava un laboratori de genòmica com el nostre. El naixement de la ultraseqüenciació, de l'NGS, que ara està implementat ja a tot arreu, pràcticament tots els hospitals tenen ultraseqüenciació. En aquells moments, el 2010, no n'hi havia ultraseqüenciadors a cap hospital, per descomptat. De fet, jo treballava al CRG, que és una unitat un centre de recerca bàsica, i feia 2 anys que s'havia introduït al CRG el primer ultraseqüenciador d'Espanya. El fèiem servir només per projectes de recerca. I a partir d'aquí vam establir l'ultraseqüenciació al CRG i va començar a créixer aquell servei també. I jo havia fet un postdoc en càncer. Per tant, quan va sorgir l'oportunitat de generar o establir un laboratori de genòmica amb càncer, vaig pensar que era com l'escenari perfecte per mi, perquè tenia l'expertise de l'NGS, un expertise que en aquells moments, sí, pràcticament ningú més tenia a Espanya, i l'oncologia, que era un tema que m'interessava molt i que havia fet un postdoc relacionat amb oncologia, amb càncer de colon. Per tant, em va semblar que era un moment, era una conjuntura perfecta. I, de fet, va ser una posició que em va engrescar moltíssim d'assumir. El doctor Baselga tenia la visió de que necessitava identificar aquestes mutacions, començar a caracteritzar mutacions i alteracions genòmiques en pacients, i el primer instrument que havien adquirit, abans de fitxar-me a mi, havien comprat ja un aparell que era un Malditov. És un aparell relacionat més amb la proteòmica que amb la genòmica. Aquest va ser l'aparell que em vaig trobar en una caixa de fusta en un passillo. Va ser aquest Malditov. I sí, vaig parlar amb ell i li vaig dir, això té una potencialitat. Clar, aquest aparell permetia detectar mutacions, efectivament. El primer panell que vam fer servir detectava 248 mutacions puntuals en el genoma. El nostre genoma té 3.000 milions de bases. I aquell aparell, el primer panell, tenia 248 posicions. I l'escalabilitat que tenia allò era relativament petita. Vaig parlar amb ell i li vaig dir, mira, amb l'NGS, que és d'on vinc, i de fet tu m'has fitxat des d'un laboratori on fèiem NGS. I amb l'NGS podem gestionar moltíssimes més posicions al genoma, podem seqüenciar el genoma complet. Per tant, necessitem
que la propera incorporació, i a no gaire tardar, sigui un aparell de NGS. Ho va entendre i va anar a parlar amb els seus col·legues dels Estats Units, això sempre ho feia, no? Hi havia com un examen paral·lel quan entraves, i bueno, les teves opinions o les teves suggerències, tot això ell ho preguntava en paral·lel a experts mundials, en aquest cas uns experts que ell tenia col·legues als Estats Units, i vam respondre, no, vaig passar l'examen, diguéssim. Llavors va decidir que sí, que em compraré un aparell d'NGS. En aquell moment tampoc existia, evidentment, cap kit preparat per seqüenciar cap regió del genoma tumoral, i ens va tocar desenvolupar el test aquí. Llavors va ser la primera vegada que ens vam enfrontar amb el fet d'anar per davant del camp, i bueno, si no existeix un kit que estigui desenvolupat per cap companyia, doncs me'l faig jo. Sé molt i del que no sé aprendré. I així va ser, i ho vam fer, i vam desenvolupar un primer panell que cobria 20.000 posicions al genoma, o sigui, de 248 vam passar a 20.000. I ara, en l'actualitat, vam canviar la química i de 20.000 estem a més de 5 milions de posicions en el genoma. Que estem, clar, és que si ho penseu, els salts que estem donant. I, de fet, a dia d'avui podríem ja seqüenciar genomes complets. Ja les problemàtiques són diferents, a nivell tècnic o tecnològic ja no és aquest el problema principal, sinó que ja són altres tipus de consideracions. Però al llarg de tots aquests 15 anys hem aconseguit passar d'una situació on no es miraven mutacions, no se sabia res dels pacients a nivell genòmic, fins ara que tenim jo diria una molt bona representació ja, i obtenim molts biomarcadors, molta informació. Doncs el programa de prescreening, clar, inicialment va començar a rodar aquest laboratori amb les pacients de càncer de mama que volien buscar les mutacions de PI3K. A poc aquests inhibidors es van començar a fer servir amb més tipus de tumors que també tenien mutacions en PI3K, i es va començar a ampliar, van començar a venir més teràpies dirigides, i nosaltres teníem aquest panell de 248 mutacions puntuals, però ràpidament vam passar a l'ultraseqüenciació, i en aquell moment ja es va configurar amb el Jordi Rodon, que era el responsable de fases 1, aquest programa va començar a agafar forma. No era un programa com a tal inicialment, però sí que jo diria que en un període d'1 o 2 anys es va establir ja com un programa. Ara tenim ja una estructura de control i una estructura organitzativa al voltant del programa prescreening, gent que està treballant només específicament per aquest programa, o sigui que ara ja el tenim molt ben organitzat. És un programa que està enfocat en identificar això que us explicava abans, els biomarcadors en càncer. I una mica més enllà dels biomarcadors, el que volem és aconseguir entendre el màxim possible els tumors. A través de la genòmica, també hi ha un laboratori d'immunohistoquímica, un laboratori de patologia molecular que està associat a aquest programa, i el que pretenem, o la nostra idea, és aconseguir caracteritzar molt bé els tumors a nivell molecular per poder entendre'ls millor i oferir als oncòlegs el màxim d'informació perquè puguin tractar els pacients de la millor manera possible. Intentem aportar biomarcadors predictius, biomarcadors pronòstics, i també identifiquem biomarcadors o aspectes biològics, o comportaments biològics que pensem que pot ajudar a que el clínic decideixi millor pel pacient en cada moment. Per fer tot això, des del nostre laboratori tenim els testos de teixit i de biòpsia líquida, i des del laboratori de patologia molecular tenim tècniques d'immunohistoquímica, de FISH, etc. Tot en conjunció aconseguim, jo crec que hi ha un bon perfilat, com a mínim podem entendre una mica millor quin tumor té el pacient que tenim davant. A vegades un té la sensació d'aquesta responsabilitat extra, com que tots els nostres panells i totes les nostres tecnologies són sempre capdavanteres. Un té la sensació de la responsabilitat de que si un no detecta alguna cosa, un biomarcador que sigui rellevant,
hi ha les oportunitats de que això passi, no? Per altres mecanismes són petites i això et genera alhora un sentiment de responsabilitat molt gran amb les mostres de pacients i, per altra banda, una alegria molt gran quan identifiques una alteració que saps que canvia el curs del pacient. Això és, jo diria, quan passa això és la reafirmació contínua de que allò que estàs fent ajuda a la gent. És un fet positiu per a aquell pacient i per la societat. Al final del dia també participem molt en els assajos clínics i en desenvolupar, en moure aquesta roda tan gran que és el desenvolupament de les noves teràpies en oncologia. Al final aquí hi ha molta gent que estem empenyent aquesta roda. Sempre me l'imagino com una roda gegant de pedra, que estem entre tots empenyent-la per poder avançar les tècniques, els tractaments, cada tipus tumoral, millorar la supervivència, millorar la qualitat de vida. Això és una roda gegant que estem movent entre molta gent. I en aquest laboratori, gràcies a l'oportunitat que tenim de portar tota aquesta informació genòmica, tots aquests biomarcadors, aquesta sensació d'estar portant, empenyent aquesta roda, la tenim bastant freqüentment i realment és molt reafirmant i aporta, no sé, a mi com a mínim m'aporta m'omple molt aquesta sensació. Realment és una que tenim sempre molt present, tothom t'ho podrà dir, que és una cosa que jo sempre ho dic, sempre recordo a tothom del laboratori que aquella mostra pertany a una persona, hi ha una persona darrere que està esperant uns resultats i aquesta mostra l'hem de tractar com si fos un familiar, sempre els dic, si fos algú de la teva família, com estaries tractant aquesta mostra, com estaries processant això, I una mica vaig al cor, però perquè les coses aquí, en aquest laboratori, les fem amb el cap molt, però també amb el cor. I això, jo estic arrelada també una mica en una situació meva personal, una familiar molt propera, que va passar per un procés oncològic i en aquell moment s'estaven desenvolupant uns fàrmacs específics contra una forma mutada d'un gen que es diu EGFR i que ella tenia. Però, clar, estàvem fa 10 anys. En aquell moment aquestes mutacions no es miraven. Ella la portaven en un altre hospital, però va venir aquí i li vam mirar quin era el seu perfil mutacional i, efectivament, vam identificar aquestes mutacions i justament en aquell moment hi havia el desenvolupament dels fàrmacs que a dia d'avui, allò que dèiem, tu estàs empenyent una roda, a dia d'avui aquests fàrmacs accedeix tothom. Però en aquell moment no hi accedia pràcticament ningú, només la gent que podia entrar en un assaig clínic perquè li haguessis detectat l'alteració, i que és el que fèiem nosaltres aquí. Llavors, aquesta familiar, jo vaig veure el seu procés de com tenia una esperança de vida de menys de 12 mesos i va passar a viure 4 anys amb una alta qualitat de vida va participar en 2 assajos clínics seguits. I clar, això a mi, vaig estar 4 anys vivint la situació des dels 2 àmbits, des de l'àmbit del laboratori i l'àmbit personal, I, va ser el que, ja ho tenia, però va fer que, multiplicat per 1000, l'empatia cap als pacients i l'empatia cap a les persones que tens a l'altre cantó, perquè de sobte a vegades estava jo amb ella en una consulta esperant un resultat. Llavors, te n'adones absolutament de com es viu des de l'altre cantó i això t'enriqueix molt com a persona també, en el meu cas, com a professional. Inicialment hi havia bona relació personal i continua havent-la amb els clínics de la unitat i sempre ha sigut una relació molt fluida. I això jo crec que ha ajudat molt a identificar, perquè clar, ells són els meus ulls, jo els hi aporto tota la informació genòmica, però ells són els meus ulls al món i els que em diuen quines necessitats futures tenen pels seus pacients, perquè jo pugui adreçar-les mitjançant el desenvolupament de proves noves i d'adaptar les que ja tinc per millorar-les, perquè puguin ser més útils per ells. Llavors sempre hi ha hagut molt bona relació amb els oncòlegs i els truco moltes vegades i tots fan la broma de que si truca la Navi Bancos és que és una bona notícia perquè algun pacient té alguna cosa interessant. I sí, si no tinc el seu mòbil el demano, o sigui, hi ha molta col·laboració directa, personal,
I després, d'un temps en aquesta part, també hem incorporat alguns estudiants de doctorat que són oncòlegs. Tinc 2 estudiants de doctorat que són oncòlegs a la unitat de fases 1 i a la unitat de tumors cerebrals i estan fent la tesi amb nosaltres. Clar, aquesta és una gran oportunitat també en primera persona i contínuament ells venen a les reunions de laboratori. Per tant, és un encaix encara més intens i a mi m'ajuden moltíssim. Totes les seves opinions i totes les seves observacions m'ajuden molt a millorar. La biòpsia líquida jo diria que és la gran aposta del doctor Tabernero, al llarg de tota l'existència de tot el laboratori, pràcticament tot ha sigut durant el lideratge del doctor Tabernero, perquè el doctor Baselga va marxar als 6 mesos. I jo diria que ell sempre ens ha recolzat i sempre ha sigut un motor de referent i un motor per continuar tirant endavant. Sempre ha deixat espai per desenvolupar-se i per fer. I en el camp de la biòpsia líquida ha sigut el líder indiscutible de la implementació de la biòpsia líquida en aquest centre. I això va començar, vam començar amb una tècnica que no era NGS, que era la tècnica de Beaming. Vam començar de manera rutinària amb càncer de colon, fent servir una tècnica que era una PCR digital. I això va ser farà uns 10 anys, aproximadament. I després ens vam passar, evidentment, ja ho sabíem que sempre tot acaba amb l'ultraseqüenciació i ara tenim un panell basat en ultraseqüenciació que també el doctor Tabernero va empènyer molt per aconseguir atreure'l cap aquí. I vam ser el primer laboratori que va implementar aquesta tecnologia fora dels Estats Units i que ara nosaltres la utilitzem de manera rutinària. Aquí la biòpsia líquida portem 2 anys, jo diria, ja fent-la servir de manera rutinària a tots els tipus tumorals que tenim aquí a la unitat d'oncologia i la fem servir amb un nombre de casuístiques, jo diria que bastant gran. I ara inclús hem donat també el pas d'aportar aquesta plataforma a través d'una unitat mixta amb l'Hospital de la Vall d'Hebron per aportar també aquesta plataforma a nivell de Catalunya i amb el càncer de pulmó. O sigui que ja veieu com el seu ús també s'està fent servir més enllà de les nostres, del nostre institut del bio. Jo vaig arribar aquí i jo crec que sóc una treballadora menys de la número 50 en aquesta institució. Vaig arribar que la cosa era molt petita, molt provisional, no teníem edifici. Jo estava en l'edifici d'anatomia patològica, on també estava el laboratori de patologia molecular. No teníem laboratori propi, pràcticament no teníem edifici propi per descomptat. Tot això ha anat passant després. I l'evolució de tenir edifici propi va també provocar que augmentés molt el personal i tot es professionalitzés més, en el sentit que fins al moment tot era més entre 4 persones i tot es feia més de forma informal, si es pot dir d'aquesta manera. I aquest canvi, en algun moment sí que vam haver de fer el pensament que ara hem de fer un salt, hem de fer un salt institucional, un salt organitzatiu i hem de canviar una mica el xip. I això sí que va passar en algun moment i ha passat. I tot i que és el cas, encara queden les persones i encara queden moltes relacions molt bones, de molt afecte, amb moltes de les persones que ara, sí, cada un té el seu departament o cada un té el seu grup, però encara queden aquestes relacions. I per tant, tot i que és veritat que ara som un centre gran de referència, en certs aspectes encara mantens tota aquesta part humana en la relació entre els diferents players, els diferents jugadors dintre del que és aquesta institució. M'imagino un bio encara més gran, m'imagino un bio liderant molt el desenvolupament i la implementació de biomarcadors i nous fàrmacs i noves maneres d'atacar el càncer, o sigui, girant aquesta roda des de primera fila.
I m'imagino un bio que estigui igual d'entusiasmat i igual de clar en la direcció d'empènyer aquesta roda que és, no? Per millorar els tractaments oncològics, la supervivència al càncer i la qualitat de vida. I que tots, no? M'imagino un lloc on està visquent aquest procés amb tot el cap i també tot el cor.